Prop de 10.000 milions d'euros destinats a salut. El president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat avui que els pressupostos del govern català per l'any que ve dedicaran a salut el 27%, és a dir, gairebé 3 de cada 10 euros de les partides generals. Ho ha dit a la inauguració de les noves instal·lacions del Parc Hospitalari Martí i Julià, a Salt, que tanquen el procés de transformació d'aquest complex sanitari. Acompanyat de la consellera de Salut, Marina Geli, i de l'alcaldessa de Salt, Yolanda Pineda, ha visitat el nou centre sociosanitari i psicogeriàtric, amb uns 7.000 metres quadrats de superfície i que està destinat a l'atenció de tot tipus de malalties mentals, psicogeriatria, demències, malalties neurodegeneratives i lesions medul·lars i cerebrals. Segons el president de la Generalitat, els serveis sanitaris de qualitat són el senyal d'una societat avançada. I és en el marc d'aquesta nova concepció de l'atenció sanitària que inaugurem avui l'última peça de la transformació d'aquest antic hospital psiquiàtric de Salt en el Parc Hospitalari Martí i Julià, amb la posada en marxa del nou centre sociosanitari, que ha suposat una inversió d'aquest centre de més de 700 milions i mig d'euros. El centre es consolida dins d'una àrea de salut pràcticament autosuficient. Entre l'any 2004 i l'any que ve, el 2010, s'hauran dut a terme a la regió sanitària de Girona prop de 77 actuacions, que suposen una inversió de més de 166 milions d'euros. El nou centre sociosanitari de Salt ocupa el mateix espai de l'antic edifici dedicat al tractament de malalties mentals i, de fet, pren el mateix nom, la República. Amb 85 professionals i 120 llits, es converteix en el més important complex dedicat a la salut mental de les comarques gironines.